que hem vingut a Prades, hem vingut al Parc Gastronòmic de Prades i, per tant, cap problema. Avui ens agrada a tots molt l'astronomia i observarem Saturn, Perseit, sobretot Delta Aquaris i el que més vulguem. Hem vingut a veure la pluja d'estels, ojo, estels i no estrelles, tampoc, ojo, les Perseides, encara que sigui quasi agost. Ara, la pluja d'estels que hi ha just ara, que és 31 de juliol, són les Delta Aquaris. Però tenim un problema, i és que el cel està una mica ennuvolat, així que creuarem els dits per veure si quan anem a fer l'observació escampa la boira. Nosaltres acabem de sortir de la conferència i del planetari d'aquí del Parc Gastronòmic. És molt interessant, t'ha explicat coses que almenys jo no sabia. Diumenge, 15 d'agost, Neurones Fregides estarem en directe des del Parc Astronòmic de Prades. Farem entrevistes, veurem estrelles, els estels fugaços, planetes, la lluna, però el més important, ens ho passarem molt bé, demanarem molts desitjos i esperem que ens hi acompanyis.